Benvinguts i benvingudes a Fórmula Gol. Repassarem l'actualitat esportiva del Futbol Club Barcelona, on el Girona segueix líder de primera divisió i l'Espanyol guanya el primer partit de l'era Ramis. També comentarem de quines expectatives ha deixat Las Vegas i ja afrontant l'últim gran premi, el d'Abu Dhabi. I el pelat fort d'avui, Mari Boya i Àlex Palou fan la salutació als nostres espectadors de Fórmula Gol. Comencem, i ara Marc Felipe presentarà els nostres tertulians. Doncs com sempre tindrem a Marc Monclús, a Arnau Conillera, Roger Pujol, Pol Martínez, Ivan Sevilla i jo, un servidor, Marc Felipe, que us presentaran el podcast d'avui, el tercer episodi de Fórmula Gol, que té la marinera, té la marinera, perquè com ha dit el meu company Ivan Sevilla, quedeu-vos fins al final perquè quins dos cracs ens han enviat unes salutacions, així que comencem. Tot i haver hagut paró de seleccions, el futbol no ha parat, i no ha parat a segona divisió. Però bueno, avui parlarem de la situació actual del Barça, farem la seva prèvia dels partits contra el Rayo Vallecano i l'Oporto. Òbviament parlarem de la lesió de Gavi. Per part del Girona, tornarem a comentar que segueix sent líder de primera divisió una setmana més, bueno, un altre extra perquè hi ha hagut paró de seleccions, i la seva prèvia al partit contra el Bilbao. I a l'Espanyol, que com he comentat, no ha anat a la segona i no hi ha parada de seleccions i per tant ha seguit jugant i, bueno, 4 punts de 6 possibles, gran victòria contra l'Elche, empat contra el Huesca amb unes sensacions que, bueno, però, bueno, veurem què tal, començarem parlant del Barça i de Tebas. El Barça, que la setmana passada va jugar contra l'Alavés i tampoc ens enrotllarem parlant del Barça perquè ja queda molt lluny el partit contra l'Alavés. Va ser desastrós i crec que em podeu compartiu la meva opinió, no? Sobretot sí. La primera part, perquè Omorodion té 3 ocasions que, si té el dia, et pot començar el partit 0-3, sort que en falla 2, i això us dona vida per després, sí que la segona part és més bona, i us dona vida per remuntar. Bueno, el problema també va ser que Koundé va començar de central, Xavi als 30 minuts ja ho va veure clar que el tenia que canviar per l'Araujo. Però això ja s'hauria d'haver vist des del minut 1. Exacte. La cagada va ser de Gundogan, però... Bueno, també de la sortida de pilota. En quin moment el Barça comença fotent una pilotada des del minut 1? No té sentit. Sí, aquesta és la clau del gol de l'Alavés, perquè es veu com Araujo fa una pilota d'en llarg i la mitja mà no la pot recuperar. La fa Íñigo Martínez, però sí. Sí, ja després ja ve el gol i tot, i ja contrarremol tot el partit. Amb aquest gol de Samu i a l'altre de Brian Zaragoza al partit del Granada, el Barça té un rècord que crec que ningú vol tenir, i és que és l'equip que més gols ha encaixat en un any els primers 30 segons d'un partit. 20, imagina. 20, perdó. Encara pitjor. Encara pitjor. El d'avui era el més ràpid com el Barça com a local. Sí, i l'altre va ser de visitant, el partit contra el Granada, que va ser horrible. Tots dos en 17 segons, diria, Pot ser. El de Saragossa bastant lamentable. El de Granada poder va ser 18, una miqueta més, però no molt més, Però és un rècord que, ostres, tenir-lo als anys 30, no passa res, és un altre futbol, però estem parlant que a 2023 el Barça amb una plantilla molt interessant, un Barça que a principis de temporada se li exigeix lluitar per tot, i de cop i volta et trobes que té el rècord d'equip que més gols ha encaixat en un mateix any en els primers 20 segons. És que el Barça l'any passat va encaixar només 20 gols en tota la temporada i la majoria van ser al final de la Lliga, ja que encaixava alguns partits 2 gols, 3 contra el Valladolid, diria que m'encaixava 2 o 3, ara no recordo, i m'ha encaixat en total de 20, i aquest any ja n'ha encaixat 13 de gols. És a dir, està a 7 gols d'encaixar tots els gols que va encaixar en tota una temporada sense portar ni mitja volta. En 13 jornades hem encaixat els mateixos que en 30 la temporada passada. Anem a un gol per jornada, un gol en contra per jornada, va el Barça. Però també és perquè el tema de Joao Cancelo comença a ser una mica preocupant, sobretot defensivament, perquè em sembla un molt bon jugador en atac, però per mi és més interior o carriler com va jugar contra el Madrid, que es va jugar amb 3 centrals, que lateral, perquè lateral l'any passat tenies Araujo, que et jugava de lateral dret una mica perquè sí, o Koundé, que al final són més centrals i no et pujaran tant com sí que t'està pujant Joao Cancelo,
i només tenies a Balde. Aleshores, ara amb els dos laterals molt profuns et quedes amb dos centrals i 2 contra 3 és més complicat de defensar. Us puc fer una pregunta? Què faríeu amb els dos Joaos? Però, és a dir... Què faríeu? Els compraríeu? No, perquè són molt cars i el Barça no té diners. Aquest és el principal problema, però Joao Cancelo, quan el fitxes ja saps que no serà un lateral dret defensiu. Però tu el fitxes ja sabent això, i vols un lateral dret, doncs fitxes aquell que serà molt ofensiu, és un Balde. Si els laterals pugen, queda sempre dos tios darrere tancant. Però bueno, el problema és, si tu portes aquest tio i li pagues un salari tan alt com és el que deu tindre, no sé quin deu ser el salari, però no deu ser pas als baixos de la plantilla, l'has d'aprofitar, i si el Barça demanava el lateral, porten aquest lateral i encaixa encara més gols, no té cap mena de sentit portar un lateral. Perquè per fitxar de Joao Cancelo i fer-lo jugar d'extrem, doncs fitxes un extrem que et donarà segurament alguna més que no pas Joao Cancelo, vaja. Antonio Nusa podria ser un bon jugador, però bueno, aquí no som creadores, així que no parlarem de jugadors. La nostra funció és informar i opinar. Exacte. Informem millor que opinem, segurament, També t'he de dir, jo esperaria fins a final de temporada per saber si els fitxo o no, perquè potser de cop ara comencen a jugar molt bé, i clar, valorar-ho ara seria una mica... Sí, però amb les sensacions que tens ara, Joao Fèlix s'ha pagat una miqueta? Sí, no, Joao Félix ara està modo Atlético de Madrid. Sí. I Joao Cancelo... Joao Cancelo està fent el que feia ja de sempre. O sigui... Però va començar molt bé Joao Fèlix. Home, Joao Fèlix va ser qui va tirar del carro els primers partits. Però perquè jo crec que falten connexions en atac. Falta bastanta pilota en atac. Falta molt. No arriba la pilota a dalt, perquè no hi havia gent que la fes arribar, només hi havia un jugador. Ara, tot i que se'n va Gavi lesionat, trobo que no hauria de ser pas un problema perquè t'arriben Pedri i De Jong que venen d'una lesió, esperem que no es tornin a lesionar, i són jugadors que amb els peus als peus són molt millors que Gavi, sense cap mena de dubtes, perquè Gavi amb peus als peus no és que sigui molt bo, és més bo ficant intensitat i ficant-hi moltes ganes, que això segur que ningú supera del primer equip, però marxa un tio molt intens i te n'arriben dos que són mags, podríem dir, amb la pilota als peus. Jo crec que aquí està la clau, perquè De Jong també era un migcampista que defensivament ens ajudava molt i després tenia molta bona sortida de pilota. Jo crec que molts dels gols del Barça aquest any és perquè també tenies Busquets, que millor que Oriol Romeu és, i a l'hora de defensar et quedaves amb 2 o 3 i Sergi Busquets t'ajudava. Ara Oriol Romeu tampoc és que tingui una bona ratxa, i jo crec que també quan arribi De Jong el tema porteria zero també millorareu més. Però la intensitat que has perdut amb Gavi no la recuperaràs amb ningú. No, però tema tàctic, potser la derivada de De Jong en plan fa que l'Oriol Romeu pugui estar més posicionat on estava al principi de temporada, que ja va rendir molt bé, així tindrem l'oportunitat d'avançar Gundogan, que és com jugava amb el City, més avançat, i a Pedri també a dalt. Llavors així ja pots fer el quadrat bé. Poses el Pedri en el lloc que estava jugant el Gavi i així ja tens els dos extrems, o sigui, el davanter i l'extrem per atacar bé. Parlant d'extrems, i ràpidament, Al Hilal s'interessa en Rafinha, veurem si aquests rumors són veritat o no. I Marcos Alonso avui també sortia al Mundo Deportivo, que s'interessaven en Marcos Alonso. Aquest que vinguin jo per 80 milions el venc. Però per Rafinha i per menys també. Rafinha és un cas a part, perquè Rafinha, podem dir, si surt a compte vendre el trauràs pasta, però el Barça va portar per quants milions eren? 80 milions, diria. No, Rafinha són 60. 65 eren. Vale, però quin equip et dona 65 milions ara per Rafinha? Un equip d'Aràbia Saudí. Correcte. I més, I més. Van pagar 80 milions per Jota del Celtic. O sigui... Ja, i ens van pagar 15 milions per Kessié. Tenen pasta, però no són estúpids. És a dir, saben que al Barça no li poden exigir massa, però bueno. Gavi, que es va lesionar al paro de seleccions, al partit contra Geòrgia, si no m'equivoco, i llavors ara s'ha implementat una nova norma, no sé si és norma la paraula, una llei de la FIFA que paga per cada dia de lesió al club. Sí, 20.000 euros. A partir de que porta 20 dies lesionat, si no m'equivoco. 28 dies. Sí, doncs 28 dies, a partir de que porta els 28 dies et paguen 20.000... 20.400 i alguna cosa era. Gavi lesionat 10 mesos, posem. Quasi l'any. Són 5 milions que et dona la UEFA i després si la Lliga també et dona diners i és com a part. Llavors, Gavi ara es perdrà. Al final de temporada veurem com arriba l'any que ve i s'ha perdut l'Eurocopa a nivell seleccions. I els Jocs Olímpics també. Bueno, això millor, perquè si no encara faria un Pedri. Llavors, aquí pregunto jo, 20.000 euros al dia
surt a compte per la lesió de Gavi, que a sobre és una lesió forta, que no saps a quin nivell tornarà. Per Gavi no. No, perquè perds sponsors, perds venda de samarretes segurament, perds anuncis que et podies fer amb Gavi, perds vídeos, perds viralitat. Gavi I venia molt per Gavi la Masia. també és viralitat. Per la Masia, sobretot. El màrqueting era molt important. I amb què opineu dels parons de seleccions? Ara n'agafarem un de bon llarg, que tornarem ja ben entrat l'any 2024. D'aquí 4 mesos, no? Exacte, sí. El del març. Llavors, què opineu dels parons de seleccions? Esteu a favor, en contra? Creieu que s'hauria de canviar el format? Més que els parons de seleccions, jo crec que és que els jugadors... ho va dir Guardiola ja a l'inici de temporada, que els jugadors, fins que no es reivindiquin ells i diguin prou, no pararan de jugar tants partits com juguen ara, i jo crec que les seleccions no és el principal problema. El principal problema és que quan hi ha seleccions juguen cada 3 dies o una setmana juguen 3 partits. Cada setmana jugar 3 partits... Si se'm fa pesat a vegades a mi i només els miro, imagina't que ho juguen. Jugar, però a sobre, a part de jugar és viatjar, hi ha viatges que no són del tot agradables, i és molt desgast i trobo que són masses partits per tan poc temps de descans. Que són partits intercontinentals, perquè no tenen... A veure si juguen la fase d'Eurocopa, però amb el nivell que hi ha a Espanya hi ha altres seleccions com Anglaterra, França, entre d'altres, poden anar convocats altres jugadors perfectament en el grup que li toca a cada país corresponentment. Saps? Bueno, has de mirar Brasil, també. Sí, però a Sud-amèrica hi ha més nivell en tot el continent i allà has de portar els millors sí o sí, si no et passa com ha passat diversos anys. I el problema és que hi ha competicions ara, com la Liga de les Naciones, que tu la guanyes i tampoc dius... Vale, sí, l'he guanyat. Sí, que et dona És una Conference League. És com... No, dona un bolet per l'Eurocopa, però clar, qui guanya la Lliga de les Nacions? Les millors nacions. I les millors nacions ja van a l'Eurocopa directament. Llavors, no té Estan sentit. creant masses competicions internacionals que a la gent no li acaben d'importar jo estic a massa. favor de la Conference League. Però, com diuen... Sí, la Conference Sí, League això sí, però- perquè més equips poden arribar a Europa, però, com diuen sempre, si hi ha més quantitat hi ha menys qualitat. Si vols més qualitat de partits, fes menys quantitat. Això també... Avorreixes el consumidor, també. L'altre dia veia una notícia de quants jugadors s'havien trencat ja els creuats d'aquest any, i en portem uns quants, només per de seleccions. Jeremy Pino se'ls ha trencat, Gavi se'ls ha trencat, Oyarzabal s'ha lesionat, Camavinga s'ha lesionat, Vinicius s'ha lesionat, Muriqui, i això només parlem dels jugadors de la Lliga, i del Barça i Madrid ja en portem 5-6. Ja podem parlar de Haaland, també, podem parlar de molts. Molts Clar, però jugadors. que aquests equips poden arribar a substituir el Barça pot substituir a Gavi. Sí, però si ara el Girona... El Mallorca no pot substituir a Muriqui. Ja, i si el Girona se lesiona, per exemple, ara mateix a Aleix García se li trenca els creuats, doncs el Girona segurament començarà a perdre posicions a la Lliga. Sisplau, no tornis a dir. Per si acas. Aleix García, que recordem que va tenir la seva primera... va anar convocat per primer cop amb la selecció espanyola. I per tancar tema Barça, no és ben bé del Barça, però bueno, veient com ens ha influït en el tema de fair play els últims anys, sí que ho és. Javier Tebas, ahir a la tarda, jo crec que va donar la bomba del dia i probablement de la setmana, i és que va dimitir com a president de la Lliga. Però, Pol Martínez, aquesta notícia, com la hem d'agafar? Com ens l'hem de... Amb moltes pinces. O sigui, Vale. Per què ens hem d'agafar pinces? No va ser una bomba, va ser una bombeta, per començar. Home, no, va ser una bomba. De primeres és una bomba. Sí, de primeres és una bomba, però si tens la informació i investigues veus que és una bombeta. El titular és una bomba. Perquè al principi ho estàs tirant i dius, fuà, aleluia, ja ens l'hem tret de sobre. I quan cau, fa un pup. O no, que el CVC i tal, i vas buscant i dius, hòstia, és que tornarà a guanyar. Va, llavors, per què ha dimitit i per què ha convocat eleccions? Vale, va dimitir per avançar les eleccions i així poder tornar a poder-se presentar, perquè si no ho feia, dimitia i no podia tornar a presentar-se. Tot acabava el dia 23 de desembre. Si abans del dia 23 de desembre no dimitia, ja no es podia tornar a presentar. Què passa? Que el contracte amb el CVC té posat que si ell no està a la presidència, els clubs no cobren del CVC. O sigui, el CVC seguiria allà, però els clubs no cobrarien. I això seria un problema que els clubs no volen. Llavors ell el que fa és dimiteix ja amb l'excusa al principi de que vol donar tranquil·litat amb el tema de la Superliga, que es fa també el mes que ve i tal, com a excusa, i després ja s'entera tothom i llavors ell ha de comunicar que, bueno, que també es presentarà a les pròximes eleccions, tal, que bueno, ja ho havíem informat abans en certs medis d'alguns, però bueno. I ja està. Un CVC que molts equips al fer els números comptaven amb ell, i si Tebas no surt els esquadren els números és un gran problema. Sí, depèn dels equips. 37 de 40 equips,
No, el votaran. No, va ser... O 17 de 20, Barça, però... Bilbao, Barça-Bilbao... Osasuna, Madrid i a No. segona l'Oviedo. A l'Oviedo es va plantar, em sembla. No, ja a l'Ibiza era. Però com a l'Ibiza ara està tercera, pues... I a l'Oviedo diria que també, A l'Oviedo sí, també. Al principi sí, però crec que al final van acceptar. Es veurà, Potser però ara ho hauríem de revisar, té això. pinta que tots sabem ja com acabarà aquesta història. Que te vas parrato. Te vas parrato. I per cert, Sí. que avui al matí ho deien, a Ter Stegen, que tenia molèsties a l'esquena, avui no s'ha entrenat amb el grup, a falta de 48 Ja, hores per això pot partit. ser un problema. Pues... I aquest podria ser un problema. És un problema Un perquè... problema per alguns, però una oportunitat per altres. Per Iñaki Peña seria una gran oportunitat, això. Sí, Sí. l'únic beneficiat aquí és Iñaki Peña. Sí. Sí, perquè pel Barça tampoc no és massa positiu. El Barça, que jo crec que si es lesiona Ter Stegen patirà, i més patirà perquè aquesta setmana és bastant clau, perquè juga 2 partits, que són els següents, el Rayo Vallecano-Barça, que jugarà els pròxims dies, i el Barça-Oporto aquest dimarts. Serà un partit especial perquè jo aniré com a acreditat al camp i Això no. bueno, estaré al camp, llavors... Acreditat no per això, eh? No, però bueno, estaré al ja camp. Ho diu per quedar bé. Ja està bé, això, ja. Bé, em feia il·lusió dir-ho. Llavors veuré el partit de prop. El partit del Rayo-Barça bé, és un partit de Lliga més, en falten encara molts. El Barça-Oporto no és un partit més perquè el Barça juga el lideratge del grup i si ens posem en les pitjors, el lideratge i passar 8ens de Champions, perquè... Home, passar I no jo crec... interessa gens fer això. Passar jo Depens crec del que no, Porto, però... Si perds. Depens del Porto perquè ha de guanyar contra el Shakhtar a l'última jornada. Exacte. I no Una I pregunta, tu has de si- guanyar contra l'Anvers, això sí. Una pregunta així tonta. Què passaria si torneu a eliminar-vos a la fase de grups? jo Seria crec molt trist tenint en compte el grup que tenim, eh? Massa, massa, jo massa crec... trist. I ara que recupera De Jong, Lewandowski, hi haurà més fluidesa en el camp. Sí que Gavi és una baixa molt important, però... Faríeu fora Xavi o no? No. Per ser no. tres Ni gols, de no. conya! Bueno, veus el que dèiem abans, de les opinions. Contra què faries amb Joao Félix i Joan Cancelo? No diré res perquè a final de temporada de Fórmula Gol, quan fem l'especial de recordar moments, sortiran autèntiques barbaritats. Llavors jo no dic res, que opinin els altres i ens evitem les burles a final d'any. No, jo no faria fora Ni Xavi. de conya, però ni de conya. No. O sigui, és el millor entrenador possible ara mateix traient a Guardiola. O sigui, no. Sí, perquè tots aquells que sonaven abans d'arribar Xavi, que sonava Nagelsmann... Nagelsmann què està fent? Nagelsmann, 2 derrotes amb Alemanya, I Ten Hag... empates contra Mèxic, que Mèxic és literalment de les pitjors seleccions actualment. O sigui, aviam. Perdoneu, amics mexicans que ens escolteu. S'ha de dir- És que està a un nivell lamentable. Bueno, i això ho saben. S'ha de dir que el Barça, quan va jugar contra l'Oporto, va jugar amb Oriol Romeu de titular, va jugar amb... No, Ferran no. Va ser el partit que es va lesionar Lewandowski, Sí. que va jugar Ferran Torres i va fer una actuació... Estel·lar. Bueno, va fer el gol. Va fer el gol. Va fer el gol. Va fer el gol. I- Què més li Amb això em demanes? serveix. I Lamine Yamal va ser el dia aquell que es va donar la fuga perquè li va vindre un apretón. Doncs va, nosaltres ens donem a la fuga per parlar del Girona. Jo crec que setmana que ve hem de fer un canvi en l'organització del podcast. Ui, ui. I és que jo crec que hem de començar parlant del Girona, perquè no pot ser que el líder de primera divisió no sigui amb el que obrim. És que el Girona va tornar a guanyar el Rayo Vallecano, ja contra tot pronòstic no tampoc, però és que com van comentar el podcast passat, el Rayo Vallecano no perdia des de setembre, i estem a novembre. És a dir, que el Girona un altre cop I a Vallecas. a Vallecas, que estava sent un estadi molt complicat, s'acaben portant el partit contra un equip que està sent molt dur, remuntant. Un altre partit més. És que el Girona només ha empatat un partit fora de casa, Gazzaniga MVP. que va ser el primer de Lliga, I i tot, contra la Real. i tot l'altre ha guanyat, Anant al camp del Sevilla, anant al camp del... Han de venir Lluís Villarreal. companys encara, eh? Sí, han de venir els Lluís companys, han d'anar al Sí, al Bernabéu, Bernabéu. que al Bernabéu se'ls hi dona molt bé, el Girona. La setmana que ve contra l'Atlètic a casa a les 9 de la nit, el dilluns, també. Partit important. Part important que ja opinarem a la quiniela que opinem tots. Jo crec que és un partit trampa, porto dient totes les setmanes el mateix del Girona. Sempre és trampa, I és que Contra el Rayo també no era pot trampa ser i que el en Girona vagi també, és impossible. Però bueno, Això saps què et dic, també? Que potser també vaig acreditat aquí. sí, Sí, potser. però per part del Girona o per part del Bilbao?
com tu, de públic. Doncs mira que bé, aquesta setmana estarà tothom al camp. Tothom repartit. Veurem si Roger Pujol o estarà al de l'Espanyol, ja ens tocarà. El partit contra el Valladolid de Copa del Rei. Bueno, algú és algú. Però mira, doncs, anem sumant. Podríem demanar acreditacions? No Home, crec. clar que sí, home, sí. Sí, per poder. Sí, tu pots demanar-la ara que te la Ara que te la cedeix. donin. A veure, és una altra quan, cosa, però quan el demà- Barça vegi 6 acreditacions de Fórmula Gol per cobrir el Clàssic, la resposta jo crec que està clara. No. Haurem de fer sorteig. Bueno, el Girona això, doncs, que va remuntar contra el Rayo. Què tal va veure el partit? Doncs bastant bé, no? Els En plan, ucranians. jo me'l vaig estar passant, Els ucranians es van zampar el Rayo, els ucranians. Joder. Els No, ucranians. jo quan vaig veure el gol del Rayo al principi vaig dir, no pot ser. Ja comença la debacle del Girona, hòsties tu, malament... De cop Sí. arriba un tal Artem Dovbyk, vinga, cap a dins. Me'n recordo que el primer dia et vas liar i vas dir Dovbyk és un jugador de 60 milions. I vas corregir, no, ell va jugar 60 O sigui, de minuts. 60 segons. Vale. Ai, de 60 minuts. Llavors, llavors, Dovbyk Però que potser sí que és de 60 milions. O sigui, jo no ho vaig dir en sèrio, però en plan... Que potser sí, eh? Dovbyk marca abans del minut 60, llavors ve, i llavors pues poder sí que val 60 milions, Dovbyk. Exacte. És que està a un gran nivell al davanter ucranià, que està permetent al Girona somiar amb Europa. Somiar, jo crec que, bueno, ja no, Home, més, però- no, però més és que que som és realitat, ja. Però és que el el de Girona. Dovbyk és una locura. Sí. En plan, Dovbyk i després ja Sigankov amb l'assistència a Savinho i tal... En plan, nah, és que van Savinho, sobrats. a veure com acaba el tema, si acaba quedant al Girona. Això és curiós, el cas de Savinho, perquè és un jugador clar de... Si sempre s'ha parlat molt, no?, que el Girona ha tingut molts beneficis per ser part del City Group, jo mai els he acabat de veure, però Savinho sí que és el cas més clar, perquè Savinho el va fitxar el Troyes, no sé com, perdona la meva accentuació francesa, el va fitxar i és el fitxatge més car d'aquest club francès, que és part del City Group, i no ha jugat mai amb aquest equip. Exacte. Va estar El van l'any enxufar. passat cedit al PSV, i aquest any està jugant al Girona, on està deixant un gran nivell. Està cedit o fitxat del Girona? S'ha dit. Jo diria que és cedit. És cedit, S'ha dit, però com que és dins posaran del allà, Citigroup, és... El vendran segur al Girona. És com quan el Red Bull Salzburg cedeix un jugador al Leipzig, doncs el mateix. Sí. El Girona que jugarà aquest cap de setmana contra el Bilbao, com bé ha dit el nostre company. Un partidàs, Ivan el Bilbao Sevilla. que arriba d'anar molt bé. Joder, sí, partides. Amb el 4-3 contra el Celta. Mare meva. El Vaya Bilbao partidàs. de Valverde, d'Ernesto Valverde, que ostentava un rècord curiós. Està passant molt que diem masses com aquest rècord... Bueno, però és que em fa gràcia dir-ho perquè el Bilbao d'Ernesto Valverde, fins l'any passat i pels pèls, cada any que Valverde havia entrenat al Bilbao, havien entrat a competicions europees. I l'any passat els hi va anar d'un punt. I aquest any, veient que ningú està molt fi a dalt i ells estan tenint un Home, bon... Sí, Estan està tenint bon continuïtat. any. Exacte. A Europa League van segur. Sí, estan cinquens actualment a la classificació amb 24 punts. Però és I que el ja- Girona 34, que li treu 10 actualment. I li traurà Com? 13 quan acabi aquesta setmana. Esperem. I la Reial, que també ve molt forta per baix, amb 22 punts, que hi va a sisena, cuidat. Aquests partits són els típics que tu estàs al bar, partit petit i guanyes 1-0 i dius, ostres, aquests partits donen lligues. Pues en aquest cas, aquest partit aquest partit Girona-Bilbao és partit que dona Champions. Però el Girona li ve un Bueno, calendari classificació, molt complicat, Sí, sí, ara ve... Ens El pots Girona- cantar el calendari, El Arnau? Girona li ve Atlètic Club la següent setmana a Montilivi contra València, llavors entre setmana van a Orihuela a jugar a Copa del Rei, després el 10 de desembre van al Camp Nou, Bon, Camp Nou, sí. ai, els els Lluís companys, Sí, sí. llavors reben a l'Alavés a casa i llavors venen dos partits molt complicats que ja per acabar la primera volta Els que és... altres no ho eren. Sí, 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 sí. Ho has És que dit com, No, ho acabes no. de dir com si fossin Sí, fàcils. sí, no? però Els més fàcils o millor són l'Orihuela i l'Alavés, com a molt. Orihuela, per Alavés i València també depèn de com. València Sí, depèn del partit que I- faci, sí. I llavors van al Villamarín contra el Betis i acabaran jugant a casa contra l'Atlètic de Madrid, que si jugant a casa encara és més, podríem dir, més assequible pel Girona perquè l'Atlètic de Madrid no està tan bé a fora, però Contra el Betis, jo crec que... li venen Barça, Betis, Atlètic de Madrid, Atlètic Club i València. Ja ens tocarà comentar-ho en el seu moment, Ah. però el calendari fot És por, dur, és dur. Fot por, Podria ser una atracció a la part de terror del PortAventura o del Tibidabo. Què sou més, de PortAventura o de Tibidabo, vosaltres? Tibidabo, Tibidabo. Aquí a prop de casa, de Barcelona. Jo sóc més de Tibidabo.
Jo, de PortAventura. PortAventura jo crec que està mitificat, però bueno, no estem aquí per parlar de parcs d'atraccions. Si voleu fem una secció per la setmana que ve de millors muntanyes russes. Doncs això... A l'Espanyol potser seria un equip de muntanya russa. L'Espanyol va estar en muntanya russa, sí. Per cert, el Girona porta 5 remuntades i aquest any de 13 partits, 5 els ha remuntat. Creieu que el Girona, ara posem que Mitchell se'n va. Creieu que si se'n va Mitchell els jugadors seguirien donant aquest nivell? No. O tot és clau, tot és 100% gràcies a Mitchell? A veure, no et dic que ara es posin a perdre tots els partits, però jo crec que baixaria molt el nivell. Mitchell, jo crec que ara, si el Barça, per exemple, fes fora Xavi, sé que no voleu posar el respecte. Ja està. Jo crec que Mitchell seria un dels grans candidats que posaria a la porta per posar de banquillo del Barça. Jo crec que Mitchell ho acceptaria, però... Jo crec que no funcionaria Mitchell al Barça. No. No. Jo crec que el cas de Mitchell és similar al de Servi al Brighton. I són jugadors que han de donar un pas intermig abans d'anar a l'elit màxima, és a dir, recaure a un Sevilla o algun tipus d'aquests. El primer any, parlant de Sevilla i Girona, Pablo Machín, que va fer autèntiques salvatjades amb el Girona també, no del nivell de les que està fent Mitchell, va deixar el Girona i se'n va anar al Sevilla, on va fracassar absolutament. Fa el ridícul. Sí, i bueno, és que de fet Machín des de l'etapa al Girona, club rere club que ha anat fracassant i fracassant, no ha tingut cap èxit més, i Mitchell jo crec que hauria de fer el mateix si surt del Girona, que no crec que en curt termini ho acabi fent. Hauria de ser ja directament el Ferguson del Girona. Sí. No fa la conya, en hauria de ser. Tant de bo guanyessin Lligues i Champions com Ferguson, eh? No. Això no. Això no, això pel Barça, però... Semis i finals, no? Sí, l'Atlètic de Madrid de turno. Alguna Europa League, però la final pel Barça. Sí, però la final pel Barça. És que la setmana passada ja vaig fer el mateix. Qui no jugarà a Europa... Si guanyem la Copa del Rei, sí. Vale, veritat. Sí, de somnis també és viu. Hi ha opcions de cada any que ve jugui a Europa. Imagina't un equip a Europa que estigui a segona divisió, eh? Ha passat algun cop. Sí, El Real Madrid Castilla A als 80. tercera. A tercera... I ja t'has motivat. no. I t'has motivat. Que el Roger Pujol deixarà De d'existir. vindre aquí. No voldrà vindre més. Però us imagineu que l'Espanyol ara comença a perdre i perdre i perdre? No. No, tenen bon equip per pujar a Sí, primera. És una broma. Ja vam veure el partit contra l'Elx, així que va, anem a parlar de l'Espanyol. L'himne de l'Espanyol està bé, fora bromes. Sí. És Bueno. És que clar, Pol Martínez només li agrada el Barça, el Milan i el Girona. O sigui, el Pol deixa de tenir credibilitat quan parlem de l'Espanyol i del Madrid. Que va, en plan, són bon equip i tal. Ascensors són. A aquesta última època sí. Doncs Roger Pujol, a veure què opines, perquè Ramis, com a nou entrenador de l'Espanyol, ha aconseguit 4 dels últims 6 punts. Són pocs per avaluar la feina de l'entrenador nou. El partit contra el Huesca no va ser el millor de l'Espanyol, però el de l'Elx jo crec que va ser el millor de la temporada. Un dels millors de la temporada, junt amb algun de Luis García amb el Levante, que van guanyar una 4 o coses així, és dels millors partits de la temporada. Sí que és veritat que contra el Huesca l'únic xuc de porta que fem és de penalti i és el que fem per l'empat. Però és el que compta, això. Un partit bastant dolent, però sí, aquests punts són els que després... si puges, doncs te'n recordes d'aquests punts. I després, en el partit de l'Elche, sí que va ser un partidàs amb una obra de partit espectacular de Martin Braithwaite, ja que en el Barça tampoc no el veu cuidar molt, ha vingut a l'Espanyol i està rendint. Anava a la selecció, quan anàvem al Barça? Bueno, perquè ara es neguen a la selecció, vols jugar amb l'Espanyol. I no recordem... Si li heu donat la volta a la truita, no? Però... No recordem Hi ha si... algunes truites que no donen bé la volta. No. Algun company d'aquí. Podem donar context de la truita, perquè clar, hi haurà gent que estarà escoltant això i dirà és que no torno a escoltar més aquest podcast, està parlant de truites. La persona externa que ens ajuda, que és en Raül, el Nacho de The Wild Project nostre, és del Huesca, a més a més. I Ivan Sevilla, que va fer una truita al Raül. Sí, estava cuinant allà al seu pis per la nit
I el típic, quan li dones la volta, doncs es va quedar sense truita per sopar. Aquell dia va sopar un llate como, Sí, va trucar al Globo i va dir Fem una hamburguesita. una hamburguesa, que avui no hi ha truita. Bueno, Bueno, seguim, no? tornem amb l'Espanyol. Poca serietat, avui, poca serietat. Hem parlat de parts d'aventura, de truites, menys de futbol, de tot estem parlant Ja avui. està bé, ja. Doncs això, doblete de Braithwaite. Un Braithwaite que ara diu el Roger que el Barça no el vam cuidar bé, l'Espanyol volia marxar a principi de temporada. Sí, No Per passa, tant, això, aquests comentaris no fan falta. L'important és on està i que està rendint bé. Home, més li val. Home, ja, també amb la pasta que us deu costar ja És pot rendir. Nazario, o sigui, què menys, no?, que et solucioni aquests partits. Com veus a Ramis com a nou entrenador? Ens ha portat una cosa que no l'Espanyol ens tenia amb Luis García, que és aquesta actitud d'anar a pressionar, de voler tenir la pilota i de recuperar-la ràpid, que amb el Luis García era en plan, quan tenies la pilota, pues, mantenir-la al màxim de temps fins que trobes una opció i després per recuperar-la pues, bloc enrere i a mi m'agrada més, et diria que l'estil de Ramis, que vol anar a pressionar dalt, vol recuperar la pilota abans, com més intensitat, com un Bordalàs, però sense salvar les comparacions. Home, aviam. n'has de salvar moltes, Sí, moltes, Perquè masses. jo encara no he vist a Bordalàs pressionar a un equip a dalt. No, Jo però crec que dic Bordalàs... la intensitat. L'actitud L'actitud es és pot recordar jugador. al Getafe. Sí, però sempre passa amb els entrenadors quan hi ha un nou projecte, una nova etapa, tot l'equip comença... Tot mirant comença cap- molt bé, sempre. Tot molt bé, pressionant, però després, quan passen els mesos i els partits, ja l'equip es desinfla, però no sé com acabarà l'Espanyol. Amb nou entrenador hi ha dues opcions. Són molt radicals. És negre o és blanc. Tenim l'exemple, per exemple, molt proper del Barça amb Setién, que va començar tot de cul, o tenim l'exemple de Ramis amb l'Espanyol, que sembla que ha començat bé i l'Espanyol està jugant bé. Que, per cert, amb aquest resultat van punxar els 6 equips de playoff, Sí, això és molt. inclús a l'Eibar, que va perdre un partit després de 10 seguits sense punxar, i amb aquesta victòria s'ha tornat a col·locar quart A un punt. amb 28 punts a un de l'Sporting, que ara mateix és el segon, i el primer, que és el Leganés, sorprenentment. Sí, el Leganés unes ratxes porta que i a sobre juga molt bé futbol, eh? 7 gols encaixats en 16 partits, el És Leganés. una locura. Que... Recordo el Burgos de l'any passat, que li va costar la vida encaixar un gol. Però és que el Leganés està agafant ja un molt matalàs de punts, està jugant bé, està sumant. Van empatar contra el Valladolid, que era un dels rivals que Directe, sí que els podien casar 2 o 3 punts, i van empatar un empat molt important. I bé per ells. L'última derrota és contra l'Elche el 17 de setembre. Tornem al cas del Rayo Vallecano. Sí. Fa molt de temps que no perda. A mi l'Eganés és un equip que em cau bé. Per ser... Així, aquests clubs humils a mi sempre m'han caigut bé. Doncs això, l'Espanyol quart. Sí, després el Racing de Ferrol i l'Eldense, equips... Que acaben de pujar. Sí, de baixar taula mitja. Un Eldense que té una bitlletera gran a darrere, però... L'altre que ara l'estan donant a l'Alcorcón i a la Morevieta, que estan a la cua i no sembla que vagin a I a fer un Huesca. pla. És el que té... No, el Huesca, El però... Huesca també. El Huesca és mitja taula. Els Però equips que han Huesca- pujat estan sent però dos Huesca coses es molt mantindrà. oposats, eh? Tenim a la Morevieta el Alcorcón a baix i el Ferrol i l'Eldense amunt. Això sol passar, segona, que sempre hi ha com 8-9 equips que sempre estan com lluitant per la zona baixa i després hi ha com 10 que tenen opcions de pujar. Segona és I és com- espectacular, eh? O sigui, el Sí. nivell d'igualtat Sí, sí, que hi ha I el que és... s'ha desinflat molt és el Zaragoza, que va començar estant a dalt, lluitant pel primer lloc, segon, i ara ja estan... Va Zaragoza guanyar. va perdre el derbi contra el Huesca. I amb aquest resultat que perd 2-0, el seu entrenador Fran Escrivà, un mític entrenador de primera, no sé si us en recordeu, al carrer. Fran Escrivà al carrer a veure el Saragossa. I parlant d'entrenadors, l'última cosa de l'Espanyol ja, Ramis, que en el partit primer que va tindre la Lliga, que van empatar contra el Huesca, va fer una crítica i una rajada de tot l'equip seu i de que no li havia agradat gens el que hi havia hagut al camp, que hem vist que ha tingut efecte. Sí, almenys almenys no les sé què crítiques... Gundogan no va haver Gundogan no hi afecta, no. A l'Espanyol, doncs, que jugarà aquesta jornada precisament contra el Corcón, que ara hi parlàvem, a casa contra el 21 Penúltim posicionat de la a segona, 3 14 punts que punts. s'haurien d'aconseguir... Sí, serà Sí o sí. fàcil. Sí o sí, en principi ha de ser un resultat fàcil per anar a seguir sumant i posar posicions.
Voleu veure què tal ho van fer a la Quiniela o voleu acabar de comentar alguna de l'Espanyol? Bueno, Anem directe. Anem ja a la Quiniela. Anem a la Quiniela? Doncs va, som-hi. La Quiniela de la setmana passada, que recordem va tenir només 10 partits i no 11, perquè es va plaçar aquell Mallorca-Càdiz, que estem una miqueta encara a expenses de veure on el col·loquem. Per cert, és curiós que aquell partit es va aplaçar perquè Muriqui jugava amb Kosovo. sí, No vaig ho vaig jugar. pensar, ho vaig pensar. I es va lesionar Muriqui en aquell partit. Llavors, pues, estarà a la baixa un bon temps. La classificació de la Quiniela, que ha quedat molt... ha variat molt. Hem tingut persones que han pujat, com Roger Pujol, que venia de fer un punt a la primera jornada. Ho tenia fàcil. Sí, no, sí, era molt fàcil millorar, no? I l'altra cara de la moneda poder l'he donat jo. Vaig fer 3 de 10. Les meves porres en contra del Girona no han sorgit efecte. I aquesta setmana, si la fas a favor, I la perdran. torna a fer, La sisplau. tàctica aquesta- és fer el contragafe com amb el Girona, eh? Sí. I jo la seguiré fent perquè el Girona guanyi, Aquí segueixi també estic dient que tot empat, i està guanyant tot. Jo seguiré amb la meva estratègia, amb la meva mentalitat de que el Girona punxarà. Però bueno, anem a repassar la classificació. Està primer Marc Monclús, que li roba el liderat a Ivan Sevilla, amb 14 encerts. Ivan Sevilla queda amb 12, Arnau Conillera amb 10, empatats a 8 Roger Pujol i Pol Martínez, i a la cua Marc Felipe. El servidor. Jo recordo que vaig dir que se'm sumés un punt extra perquè vaig dir que la Real no guanyaria per donar show. O, no? Era alguna així? M'agradaria... No, va Llavors ser, robar, llavors robar. va ser Pol Sí. Martínez que ho va dir Sí. i finalment es va canviar. I em vaig canviar a sobre, ell li vau saps? deixar i a mi no. No, tu no ho vas dir. No, però jo vaig dir que posava un empat per donar alguna d'espectacle. És igual, que ha sigut Ah, nefasta igualment. bueno. Sí, mira, veus? Quiniela. El Doncs per partit donar de la- espectacle et quedes sense un punt. Vale, 3 de 10, la setmana passada. Apagat. Per aquesta setmana em quedaré jo al drive de la Quiniela i alteraré els resultats per guanyar jo, perquè no m'agrada fer. Farà un altre dive, per ell sol. Quiniela, de verdad. Les 20 cuentas. Bueno, partits de la Quiniela, doncs anem a parlar d'aquests de la tercera Quiniela, del divendres 24, dissabte 25 i diumenge 26. Obrirà la jornada a l'Alavés Granada, partit de necessitats. També hi haurà jornada el dilluns 27, per cert. El Girona, eh? El líder. Anem al camp. El Girona. El líder juga l'últim dia. El segon millor partit de la jornada, segurament. Ja ho diuen, lo mejor para el final. Exacte. Lo mejor para el final i potser lo peor para el principio. Per això juga el Rayo Barça abans. Sí, no, però el primer partit és Hòstia, sobre un... les dues, eh? Sí, ho comentàvem. Horari raro. Últimament... Horari el Girona, Barça ens han té- posat. Sí. Horari és estrany. Bueno, doncs va, divendres 24 tenim un Alavés Granada. Com creieu que acabarà aquest partit? Marc Monclús. Empat. A l'Alavés. Jo també crec que l'Alavés a casa, sí. Empat. A l'Avés. Va... Ostres, va, Alavés, va, vinga, va. Apúntamelo. Ningú dona el visitant guanyador, eh? Granada. Granada està molt malament últimament. A qui esperem donar de guanyador com a visitant és el Barça, que serà el segon partit de la jornada, el dissabte 15 a les 2 de la tarda a Vallecas. Bueno, espera, eh? Com que esperi? Espera, ja... Tu no el dones com el guanyador. Potser algú no el dona per potser guanyar. algú. el Roger, però, el òbviament, Roger. però Roger Pujol ja li pots anar apuntant la victòria del Rayo. Va, us atreviu amb resultat i fem doble de punts per qui adivini el resultat? Vinga, va. Em sembla bé. Però bonus track pel Barça. Barça, Girona i Espanyol. Aquesta jornada, pam, bonus track. Vinga, va. Va, comencem amb Monclús, Idea comencem amb innovadora. Sevi. Sevi, no? Comencem amb Sevi. Vinga, victòria del Barça. Digues resultat. Val. Clar, bonus track. Bonus track. Home, el que està clar és que el Barça encaixarà un gol, jo crec. Sí, Vamos. jo dic un 2-3. 2-3, 5 gols al camp del Rayo Vallecano, eh? Sí, sí. Pues mira, jo pràcticament anava a dir el mateix, 2-2, empat. Ui. Com? Bueno, mira, jo soc realista, a mi no em cega el fanatisme com el meu company a l'esquerra. No, és que jo anava a dir un 0-1 Ah, pel vale. Barça.
Vale. Tant, és que jo estic al·lucinant que doneu tants gols. Ostres, Que esperes potser es dona el cas, però jo espero un partit avorrit de 0-1 que guanya el Barça i el tira endavant. Creus que al Barça no li marcaran cap gol? Amb l'arribada de Jong crec que no encaixarem gol. I Oriol Romeu estarà bé, ja està. Pensa que el Rayo és un equipàs, Jo estic per dir que Ai, ai. Rayo 2... Bueno, vale, no me'n recordava que estava ràtio, que era ara de cop Cafú. Perdoneu. Està aquí, Perdoneu, Entenc, no me'n recordava de ràtio. Ja està. I Camello farà hat-trick. Va, que sí, home, és que ja no I si de fotem. mig del camp, no? Una cosa que volia dir per aquest partit. Álvaro García no pot jugar per acumulació de targetes, Sí. No sé si això us fa canviar el resultat o alguna cosa. Soc Roger Pujol, jo crec que el Rayo guanyarà 8-0 al Barça. Visca l'Espanyol. Va, Roger, com creus que acabarà el partit? 2-1, 100%. Bueno, mira, Guanya el Rayo, 2-1. m'esperava una animalada més bèstia. Jo la inversa de Roger, 1-2. I Monclús per tancar? Jo 0-1. Doncs Si fos el Barça-Girona, ara et diria un 0-3. Hòstia, tu. el micròfon de Pol Martínez acaba Salió del d'emportar-se xat, un cop molt fort. Doncs va, Bayern Monclús, València-Celta. Celta. València. Empat. Vinga, va, me la jugo, però moltíssim, Celta. València. Jo confio que segueixin robant el Celta. Així que diré València. Per això ho he dit, que me la jugo moltíssim. Jo crec que el Celta l'he posat que guanyava els dos últimes quinieles, no m'ha sortit, anem a canviar d'estratègia. Jo igual amb Bamba, que vaig dir, i res. Seguim amb el següent partit, a les 6:30 del dissabte encara, Getafe-Almeria. Marc Monclús. També un partit divertit, aquest. Sí. Serà partit de 0-0, empat. Pausa dramàtica tradicional d'Arnau Conillera. És que és un partit d'aquells que... De la siesta. Sí, Jo estic pensant, mentre esteu parlant aquí. que ningú mirarà a la tele i que podria ser perfectament el dels 2 del migdia i no passaria res. Sí, però sí. Jo... Getafe. Jo també dic Getafe, però és que a més et diria que és 1-0. És tan clar, 1-0, en plan, marquen un gol i tot el partit... Doncs mira que et dic que jo crec que marcarà més d'un gol el Getafe, sí. Amb Greenwood, amb Borja Mayoral... Sí. Borja Mayoral està en forma, últimament. Puntua molt bé el Fantasy. Si Que algú tens vol el fitxar. Fantasy. El tinc jo, el Fantasy. Si algú vol fitxar, és un molt bon fitxatge. Podríem fer a final del futbol 5 minuts de secció de fitxatge fantasy. I donar 3 recomanacions de compra i de venda. Això ja ho discutirem amb la directiva. Bueno, Getafe, Almeria, em doneu Pol. pas? Vale, Sí. gràcies. Jo diria Getafe, va. Ivan? Empat. Jo crec que el Getafe guanyarà també. Doncs amb l'Ivan comencem i ens dirà com quedarà a l'últim partit del dissabte a les 9 de la nit, Atlético-Mallorca. Victòria de l'Atlético. Jo crec que també guanyarà l'Atlético. Atlético de Madrid, però... Algú creu que no guanyarà l'Atlético? No, Atlético de Madrid. Atlético igual. Sí, Atlético. Pues ja està. Si pinxa Atlético, pinxem tots, eh? Ma, no Com va creiem... passar contra les Palmes, És algo que no creiem Tothom que va succeeixi perquè és a Bueno, casa. amb el Barça la setmana passada també tothom deia que no ho creia i d'un canto d'un duro van, eh? És dels primers cops que coincidim tots, no? No. Un resultat. El Però Barça perquè és la que és setmana Atlético a passada- casa, tal... El Barça la setmana passada vam coincidir També, tots sí, i amb sí. l'1. Bueno, sí? això dic- Sí, Pujol? A Montjuïc, Sí, sí. No Va dir que em sí. vaig atrevir. Hòstia, Si m'ho van al que canto guai. d'un duro, que falléssim tots. És la segona vegada que coincidim tots. Doncs mira tu. A veure si coincidim alguna més aquesta jornada. Amb aquest Villarreal Osasuna, que obrirà la jornada del diumenge a les 2 de la tarda. Com creieu que acabarà, Marc Monclús? Empat. Villarreal, perquè nou Nou entrenador... entrenador. Bueno, no, van no, guanyar, va guanyar ja van com guanyar ahir amb Morales, que va fer un bon partit, que jugarà, però jo tengo el Villarreal. Pues jo diria que Osasuna. Osasuna nunca se rinde. Sí, nunca se rinde, pero va a perder. Victòria pel Villarreal. Sí, igual, victòria grogueta. El temps parlarà, I com creus que acabarà Ivan Sevilla, aquest Real Societat? Una altra setmana més. Una altra setmana més, Ivan Sevilla ens pronosticarà el Real Societat Sevilla del diumenge a les 4. Aniré amb l'equip local aquest cap de setmana, victòria de la Reial Societat. Jo també crec que hi haurà victòria de la Real. Però molt fàcil, O sigui, Real Societat. Tots pensem igual? No, jo el Sevilla. Ostres! Que raro, no? Sí. Com li agrada anar contracorrent dels demés, Com li Mira agrada. què va passar la setmana que va anar a contracorrent, que em va fer una només.
És veritat. És un terror. Bueno, no. Continuem. Borren. Ja tallarem. Siguen jugant. Següent partit de diumenge, Cádiz-Madrid. Jo crec que aquí hi haurà fumades importants, eh? Què creu Marc Montus? Resultat també aquí? No. Només els equips catalans. Només els equips catalans. Estem amb el Cádiz Real Madrid, no? Sí. Cádiz Real Madrid. El Madrid. Ara entès la fumada, vale. Madrid. Madrid. Empat. Madrid. Ara és quan diu Felipe, pues guanyar el Cádiz. Cádiz. I ho dic segur, Ho dic segur. Guanya el Cádiz. És com la mateixa que vaig fer contra el Rayo, que ningú va dir el Rayo, la guanyaràs aquest cap de setmana. Es nota qui té els uns, A la setmana de Marc Felipe, Roger Pujol. Ja, però hem de remuntar com sigui. Hem de remuntar. El bombazo de la setmana has de fer. Ale, com guanyi el Cádiz, vull un perdó de tots, 1-1, I com empat i què? Me'l doneu tots a mi, no, el perdó? Bueno. Ja no? Empat és més fàcil, victòria del Cádiz. No, home, no, Empat és un 0-0 o que ha tingut que marcar el Cádiz. Jo confio en Lunin, portaria 0 i que el puntuaria Cádiz el ha hagut de Fantasy. marcar, El Conillera, que li és igual si perd el Madrid, ell vol que els seus jugadors del Fantasy al Madrid puntuïn bé. Jo vull que el Madrid no encaixi. 0-0, doncs. No, m'interessa que guanyi el Madrid perquè tinc altres jugadors del Madrid també. Això del Fantasy no pots influir tant en els teus gustos, Aquests No són, fotem. aquests són els aficionats que tenim del Barça, Així ens va. Mare meva, mare meva. Després ens preguntem... Aquí Guijarro, Després ens preguntem per què el partit de l'Eintracht de Frankfurt Sí, estava al camp buit. tot buit. Pues perquè No buit, no, de blanc. De blanc. Partit molt divertit, Jo estàvem a casa. Ja podem parlar un dia d'aquell partit, Sí, ja parlarem, Perquè té la ja. marinera. I també del que el Barça va guanyar a la Lliga a l'Espanyol, també podem parlar. I que el Barça va perdre una lliga per culpa de l'Espanyol amb el famós tamudazo. Però bueno, ja estem anant de... Sí, Anem grans a- culers, aquí, veig. Sí. Vol un altre mudazo? Sí. Me cago en nena. Betis Las Palmas, Sevilla. Victòria del Betis. Jo crec en empat. Guanyarà el Betis 2-1, però marcarà Isco i marcarà Kylian Rodríguez. No se li dona punts extra, a Pol Martínez per això. Jo també crec que un empat. Jo també crec l'empat. Jo confio en el Betis. I ja l'últim partit serà el de dilluns a les 9 de la nit, Girona Atlètic, Marc Monclús. Diem resultat, també, aquí? Sí, aquí resultat. Girona 2, Atlètic 2. 2-2. 3-2. Jo també vull gols, 3-3. 33. Girona guanya 5-3. Cada vegada hi ha més gols al final. Jo apostaré per lo que estic Com fent. que apostaràs? Fins lo que estic fent ara, la quiniela. Vale. En aquest podcast no estem a favor de la ludopatia, vale? Exacte. Aniré amb l'Atlètic Club per a veure què fa el Girona i donaré un 1-2. M'ha fet gràcia perquè que no estem a favor de la ludopatia, tenim una secció que es diu La Quiniela i sona música de casino de fons. Doncs jo copiaré el resultat d'Ivan Sevilla, 1-2, victòria de l'Atlètic. Que grandes. Fent la mufa. Sí. A veure si guanya el 2 Girona. empats, 2 victòries, 2 derrotes. Mira que bé. A veure, amb l'Espanyol, bueno, recordem... Sí, no? També el pronòstic de l'Espanyol. Sí, Sí. que Contra jugarà l'Alcorcón. el diumenge 26 a les 9 de la nit, Espanyol Alcorcón, a Cornellà. Com creieu que acabarà el partit? Marc Monclús, tu tenques. 2-0. 3-0. Jo també anava a dir 3-0. En còpia el perico. 1-0. Guanya l'Espanyol. 4-0. Guanya Poker de l'Espanyol. Braithwaite? Ui, és que 5-1 victòria de l'Espanyol, va. Vinga, va. A veure qui la fa més grossa. Va, ens animem. Bueno, a veure, que aquí... Un dubte que tenia jo. A la quiniela, posarem també a l'Oporto contra el Barça o no? No. No, només Vale. la Lliga. Només de la Lliga, Com vale. creieu que acabarà el partit? Bueno, ja aquí Ja que estem, no? Sí. Esperem que victòria, no? Bueno, jo crec que guanyarà el Barça. Jo crec que també. 1-0, ràpid i ja està. Roger Pujol està ficant una cara... Ostres, Raül diu que no guanyarem, Serà tan divertit veure un 0-2 allà, Sí. el Barça Fiquem desesperat, 0-5. centros... No, que està portant mala sort. Canvi de tema. Està portant mala sort, el Roger. Sempre que diu això fa una... Vale, encert. segueix, Roger. Doncs va, ens entretenim més amb la quiniela. Bueno, no us he preguntat a tu, Pol, com creus que acabarà?
No, jo crec que guanyarà el Barça. Sí? Tu, Ivan? Sí, també. Sí? Doncs jo crec que... Va, empat, diu empat. I què diu el Roger? 0-2, 0-2. 0-2, va. La mare que el va parir. Raül ens acaba d'ensenyar una foto de Manchester United. És un Rasmus Højlund. aficionat del Huesca complejado. Doncs bé, nois, hem tingut un petit problema, i és que la gravació del podcast, un cop havíem acabat la secció del futbol, a les instal·lacions aquí de Ràdio Vic, hem patit un cortocircuit de... Bueno, s'ha anat la llum. A tot Vic. A tot Vic, de fet, s'ha anat la llum a gran part de la ciutat de Vic, que petita no és, i bé, se'ns ha tallat el podcast a la meitat, així que ara anem a començar amb la secció de la Fórmula 1. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo. Avui a Fórmula 1 el plat és fort. El plat és fort perquè de primer tenim Gran Premi de Las Vegas, un resum i anàlisis i dades curioses. Ja sabeu que a mi m'agrada portar-vos curiositats. De segon, tenim prèvia del Gran Premi d'Abu Dhabi, on parlarem del final de temporada de Fórmula 1, però també farem una petita menció a la Fórmula 2, que al final de temporada està sent molt més emocionant que Fórmula 1. I ja, de postres, és com quan te'n vas a dinar amb els teus pares, et fots un entrecot de segon, vas ple, veus la carta de postres i postres que tens colant de xocolata amb nata. Com entra, el Com colant? entra? Pues en aquest cas el nostre colant de xocolata amb nata són 2 àudios de 2 cracs del motoresport. Estem parlant de Mari Boya, pilot de Fórmula 3, i d'un... Bueno, és la nata del colant. És Àlex Palou. Àlex Palou, campió, doble campió de la IndyCar, ens ha enviat un àudio saludant els nostres oients de Fórmula Gol. O sigui que això ho veurem després. Quedeu-vos fins al final, perquè avui la Fórmula 1 promet. Bé, Gran Premi de Las Vegas, Gran Premi del circuit, que sembla un porquet del revés. Però que va donar més espectacle del que ens pensàvem Sí, sí. tots. Exacte. Aquí, Sorprès. Només per reclamaguera ja va donar espectacle. Però i Alonso què feia durant la carrera? En plan, se'n va anar Buscar a jugar al alcantarilles. bingo o alguna cosa, no? En plan, sí, Déu-n'hi-do. uns Primera quants. curva espectacular, això sí. La primera curva diuen que va ser... Bueno, espera, anem per parts. Gran Premi de Las Vegas. Gran Premi de Las Vegas és el primer cop que s'ha corregut en aquest traçat, però la Fórmula 1 ja havia tingut una experiència a Las Vegas en el passat. És que a Las Vegas, als anys 80, es corria al pàrquing del Caesar Palace, que era un hotel, bueno, és un hotel molt famós d'allà a Las Vegas, i doncs en aquell circuit, que era, bé, no va acabar triomfar, va tenir només 2 edicions, als 80 pues, es feien un pàrquing. Ja... Las Vegas ha sigut show des de sempre, la Fórmula 1 ha sapigut, i aquest any ho han fet molt bé. La carrera va sorprendre'ns a tots, però no vol dir que el circuit sigui bo. O sigui, el circuit és una traca, les coses com són, és una traca de molt cuidado, però la carrera va ser de les més entretingudes d'aquest any. Així que a veure què ens diu l'Ivan Sevilla de com va anar el cap de setmana a Las Vegas. Com va anar el cap de setmana al Gran Premi de Las Vegas. Sí, va començar amb els lliures 1 a ben d'hora pel matí el divendres i vam tindre només en 15 minuts l'accident de la claveguera de Carlos Sainz i va passar la primera incidència en tot el circuit, ja que es va retrasar els lliures 1, no es van fer, després els lliures 2 es van retrasar a mitjanit molt tard a Las Vegas i van tindre que revisar totes les clavegueres del circuit, van haver-hi diverses coses no bones en el circuit, ja que van tindre de fer fora els espectadors per temes de logística, per dels horaris, els contractes que tenen els treballadors i tot, i com quan van treure fora els aficionats van dir de donar-li doncs, uns 200 euros cap a la botiga de la Fórmula 1 de Las Vegas, com una petita... Compensació. Sí, A 2:45 no va acabar Sí, més o la menys. qualificació. Sí. Aquí hora Sí. d'allà a Las Vegas, eh? Sí, que va dir Pedro de la Rosa a la retransmissió de Zan que va arribar a la seva habitació a les 8 del matí, que és una bogeria. Això ho va criticar molt Max Verstappen, va ser dels personatges més crítics d'aquest Gran Premi, no li va agradar aquestes mesures que va prendre la FIA en aquest cas. I ara que parleu dels horaris, el Gran Premi de Las Vegas és el primer Gran Premi des de 1985 que es corre en hora local un dissabte. Això no succeïa des del Gran Premi de Sud-àfrica de 1985. Resta. Quants anys? Sí,
uns quants. Uns quants, eh? Si estem aquí a les mates de la Safor. Sí, els nostres pares eren uns nens, no tenien ni la nostra edat quan va succeir això. Sí. Doncs a veure, el dissabte, com va anar el dissabte? Doncs dissabte ja va haver-hi els tercers lliures on va liderar George Russell, Piastri i la novetat de Sargent, que es va colar a la Q3, també amb el seu company, l'Alex Albon, que van quedar 6-6 7è, i la notícia dolenta va ser els dos McLarens que van caure a la Q1 i a la Q2. No, els dos a la Q1, sí, i després els dos Aston Martin, que Alonso va acabar de UE i Lance Stroll 14è, que després en carrera van remuntar i van poder agafar punts per l'escuderia, ja que ja l'últim Gran Premi a Abu Dhabi té una lluita molt important amb McLaren i Aston Martin, a veure com acabaran. També a la Q2 que van caure Pérez i Hamilton. Sí, important, no van fer una bona quali i per tema de que la pista era nova, l'asfalt no era del tot bo, patinava molt, el fred era molt important a Las Vegas, una mitjana 13 graus, i no van dominar el clip aquell dels pneumàtics Pirelli i ho van patir molt a la quali i es va notar molt a la cursa, a la primera curva, tots els pilots que es van anar per fora. També això va ser perquè a l'inici de la carrera, aquests shows que fan previs... Sí, el Drivers Parade. Exacte. Els cotxes de Hamilton, Leclerc i uns pilots més van patir fugues d'oli als seus cotxes i llavors algun pilot va comentar que això també es va veure afectat a la sortida, però que, bueno, en general tots van sortir passats a la carrera, que Ivan Sevilla ens comentarà com va anar. Sí, bé, Max Verstappen va fer fora Leclerc, que després va rebre una penalització de 5 segons, i juntament amb Verstappen, que anaven aculat, també Alonso, ja que sortien de bona posició, volia recuperar posicions a la primera curva i no va poder, igual que Carlos Sainz, que van trompejar la primera curva per un toc que van tindre i ja van quedar com restes de fibra de carbono i van treure el Virtual Safety Car i després més tard va haver-hi el toc de l'accident en solitari, ja que hi havia un batxe a la curva on es va estrellar Lando Norris i sort que va sortir el safety car, si no la carrera d'Alonso, Pérez Stroll. i sí, tots aquests que van sortir a la part posterior de la graella, si no haguessin entrat en punts, ja que el safety car els va salvar, ja que els va agrupar en el grup dels pilots capdavanters. Cal destacar que Sainz, tot i cada segon, va sortir 12è perquè, com bé comentàvem abans, va tenir l'incident amb l'alcantarilla. Sí, la claveguera. Va rebentar la part del cotxe, va haver de canviar xassis a l'escuderia de Ferrari. La bateria també, em sembla. Sí, no, el cotxe va quedar El fons funyat. pla va quedar Sí, tot. van dir que el que és el cockpit del pilot on se sent estava partit en dos. Els gastos superaven el millor per reparar aquell cotxe. Doncs bé, per una negligència de la Fórmula 1 o de... Sí, es van reunir els equips i tots estaven d'acord en que podien fer els canvis sense penalitzar, però l'únic equip que està amb la batalla amb ell, que és Mercedes, no van signar aquest paper, llavors van penalitzar. I això va sentar molt malament a Ferrari i a veure què passa en el Gran Premi d'Abu Dhabi, que tenen la lluita pel segon. Perquè, a més, era un gran premi que Ferrari es veia que anava molt bé. Millor que Mercedes, segur. I que Red Bull, ja que Leclerc tenia bon ritme i el va com fastidiar així el safety car, si no era una victòria clara del Monegas. Que amb la victòria aquesta de Verstappen us diré quantes voltes ha liderat en aquest 2023. Esteu preparats? 2000. Esteu còmodes? Hi ha hagut... Sí. Mira, us diré quantes voltes s'han fet aquest any. 1.267. S'han fet 1.267. Sí. Quantes creieu que n'ha fet Verstappen? 1.100. Més de 1.000. 1.100, 1.150. Optimistes, no? Vale, són optimistes. Vale. He pintat el rècord com algo històric. Bueno, realment és surrealista, no? 900, no? 951 voltes. Quin tant per cent és això? Estem parlant que el tant per cent és el 75,1% de voltes liderades. Sí. És una bestialitat. El segon classificat en aquesta
classificació de pilots que més voltes han liderat en un any, la ostenta Jim Clark amb un 71,5%. Estem parlant de que abans, als anys 60-70, es corrien moltes menys carreres. Llavors, ostres, té molt mèrit aquest rècord de Verstappen, que amb aquesta victòria iguala a Vettel, no? Si no m'equivoco. Sí, amb 53? Sí, 53. I ves aquest Verstappen, que és un animal, ningú el pot parar, i comentava amb l'anterior podcast que ja havia superat el rècord de tant per cent de victòries aconseguides en un any, doncs amb la victòria al Gran Premi de Las Vegas s'ha quedat amb un 85,7% de victòries aquest any. Li han tret 2 Checo Pérez i una Carlos Sainz. Veurem què passa a Abu Dhabi, però sembla que no... Si no va perdre la victòria a Las Vegas, que semblava que Leclerc podia lluitar, que tenia ritme, ja no la perdrà a Abu Dhabi i guanyarà. Abu Dhabi per Mercedes jo crec que és un circuit que pot funcionar. Però no per guanyar la... No, per guanyar no. Però... Les últimes 3 edicions s'ha guanyat Verstappen, allà. Sí. I no té per què canviar, això. No té pinta que canvi pas molt. Doncs bé, aquest ha sigut el cap de setmana a Las Vegas. Què us va semblar a vosaltres? Entretinguda. Sí, Més entretinguda del que... Tal i com es pintava que seria un circuit que era més per l'espectacle que per la cursa en si, jo crec que va sorprendre molta gent. Però jo no crec que sigui el circuit, va ser les casuístiques que van passar, que la primera volta se'n van anar tots a l'Alonso, Sainz a darrere, i estaven, per exemple, el Piastri, que sortia al davant, es va posar al davant, i després va haver el safety car i se'n van tornar a darrere i endavant, i va ser un canvi constant, i això és el que va fer més adelantament. Si haguessin estat tots per ritme, la carrera no hagués sigut ni la meitat de bona que va ser. Però jo crec que això també té alguna cosa a veure el circuit, és a dir, amb els circuits que sempre hi ha safety cars o situacions de les que van passar aquest cap de setmana, i vulguis dir, això és el que busca també la Fórmula 1 en algun que altre circuit. No busca això cada cap de setmana, però algun que altre circuit sí que això ho busquen. No, aquest circuit està fet especialment per... Era el 1100 de la història, com a curiositat, i aquest tipus de circuit està clar, el que busca la Fórmula 1 amb aquest tipus de circuits és recta llarga, que hi hagin una escena d'adelantaments i poder posar un tuit o un post d'Instagram dient és la carrera que més adelantaments ha tingut. Per nosaltres llavors relacionar que ha sigut una carrera tinguda perquè hi ha hagut molts adelantaments. No. A més, la carrera no enfoca en cap moment les lluites que hi ha darrere del top 10. Sí, això també va ser... Això mai ja no acostuma a passar. Però és que a Las Vegas ni un segon. I mira que al principi de la carrera tens a darrere a Sainz, Alonso, a Pérez i a Stroll, que Stroll, una altra carrera, tenim un ritme molt bo. Llavors, ostres, aquí és una pollita en contra de la FIA, però en general a mi em va agradar molt el Gran Premi i pese a aixecar-me a les 7 del matí per veure-ho, no... Abans que per anar a la uni, Sí. Mira, per venir a la uni m'aixeco a les 7:15 i a regañadientes. Eren el diumenge, que eren les 6 i dic, dormo mitja horeta més o ja m'aixeco? Però bé, se'm va fer... Sí, però va ser aixecar-se i veure els dos pilots d'aquí anant-se fora. També. I és un punt que dius, vale, tenco i me'n vaig a dormir o continuo veient la carrera. Vam fer bé continuant veient la carrera. Va ser entretinguda, va tenir remuntades de tots. Us comentaré com ha quedat la classificació després d'aquell Gran Premi, i és que ja tenim a Verstappen campió, però s'han acabat de fiançar 2 posicions més. Checo Pérez ha quedat ja subcampió de manera oficial, amb el cotxe més dominant de la història. Que ja tocava també, perquè li ha costat força. Que hi havia punts que semblava que no ho aconseguiria, amb el cotxe que hem dit... En el moment, amb el punt àlgid de Hamilton a la temporada, es pensava que... jo pensava que potser quedaria segon. Hamilton, precisament, ha quedat dia tercer, ningú li podrà treure aquesta tercera posició. Quart, cinquè lloc, Molt Alonso, però el que Sainz quedi millor que ell. Un moment, aquí arriba. Calma. Quin sentit té? Perquè a la última carrera 4 pilots es jugaran la quarta posició, i és que estan Carlos Sainz amb 200 punts, quart, Fernando Alonso amb 200 punts, cinquè, Lando Norris amb 195, sisè, i una miqueta ja més enrere Leclerc amb 188, setè. És a dir, hi ha 4 pilots que si Leclerc escola al podi i els altres 3 tenen mala sort pot acabar quart. És a dir, jo crec que serà un dels grans incentius a aquesta última carrera,
i, ostres, somiar amb un Fernando Alonso quart... Sí. I després la lluita de Tant de bo. constructors de Mercedes, Ferrari, McLaren, exacte. Aston Martin. Bueno, McLaren queda més lluny, però... Bueno, però no, mira no. Stroll a Brasil i a Las Vegas ha anat bé, porta una projecció ascendent i a veure què fa a Abu Dhabi. T'ho diré, 822 punts de Red Bull, el segon 392 i el tercer Ferrari 388. És a dir, Mercedes està 4 punts per sobre de Ferrari. És a dir, això sí que serà fins l'última carrera, qualsevol tonteria, una volta ràpida, una posició guanyada a l'última volta, pot fer-ho variar. I també hi haurà lluita pel quart lloc de la classificació del Mundial de Constructors. I és que està McLaren amb 284 i Aston Martin amb 273. Recordo el podcast passat, l'episodi passat, que jo deia que Aston Martin quedaria quart. Vaig rebre insults, vaig rebre bromes, vaig rebre el menyspreu dels meus companys de professió. Veníem de Mèxic, Estats Units, que no van fer molta cosa. Algú em pensa demanar perdó? No, perquè- espera't, McLaren calma. quart. Perquè també dèiem que que Norris quedaria quart, quasi tots vam afirmar-ho ja, i de moment és el que més lluny està, que és el que més complicat ho té, de moment. Monclús demana calma. Monclús Però- demana calma. Jo veig una segona posició... Però el que és curiós d'aquí és que el que té menys podis és el que va millor classificat d'aquests tres, és a dir, Sainz, que només té 3 podis, Però té la que victòria. té una victòria, Té la eh? victòria a Singapur. que són 200, porta 200 punts, Alonso amb 8 podis en porta 200 també, i Norris amb un podi menys en té 5 menys de podis. I per tancar ja amb el Gran Premi de Las Vegas, una altra lluita que poder no és tan vistosa com les altres que he mencionat, és la lluita per a la 7ª posició del Mundial, que estan allà Williams i Alfa Tauri lluitant-la, són 7 punts, són molts punts, però pot succeir qualsevol animalada, però en principi del 6è cap al 10è ja està tot molt ja firmat. Està Alpine, que s'ha quedat en la més mitja taula possible, 120 punts, molt lluny del 7è i molt lluny del 5è. 7è Williams, 8è Alfa Tauri i Alfa Romeo 9è i Haas 10è. Haas està a 4 punts d'Alfa Romeo. Se fa complicat que Haas pugui fer 5 punts i avançar-los. Més que Williams, que va 7è, podríem dir que és Albon, no? Qui va 7è? Bueno, Sí. I Logan porta, què, un punt? Un punt, bueno. Mira, està bé, Està bé. Potser aquest punt els acaba donant el 7è lloc, Sí. Ja veurem. Sí, i el Gran Premi va ser el Circuit de les Amèriques, pot ser? El del punt? No, que són sí. les dues desqualificacions de Leclerc i Sí, pot ser. Hamilton. Pues sí, correcte. Em sembla que sí. I aquest cap de setmana va tenir molt bon ritme, com ha dit l'Ivan, entrant a la Q3 i ja la carrera es va desinflar una mica, però bueno, el veurem un any més a la Fórmula 1. Sí. A qui no veurem Estats més Units. serà Alfa Romeo, que deixa de ser l'auspiciador de Sauber, i a l'any que ve tornarem a veure Sauber a les I també gràfiques. Alfa Tauri, que canvia de nom. Exacte. El nom ja el saps? Deien que eren Racing. Racing Bulls o Bull Racing, però Exacte. encara han de confirmar tot. De Toro Rosso, Alfa Sí. Tauri a Racing Bulls, de mal en peor, Sí. Vamos. Toro Rosso era un nom bonic. Sí, era carismàtic. Sí. Si no sabies massa Fórmula 1, veies Toro Rosso, dius, hòstia, té un nom guapo, soc d'aquest equip. Després t'enteraves què passava amb Toro Rosso i ja... Deixaves de ser de l'equip, eh? Clar, deixava d'agradar tant. Doncs anem a veure com està el Gran Premi d'Abu Dhabi, el Gran Premi que tancarà aquesta temporada de Fórmula 1 històrica des del punt de vista, com ho vulguis veure. Més avorrida, més entretinguda, però ha sigut històrica. Tens el cotxe més dominant de la història de la Fórmula 1 i has tingut una mitja taula super apretada. Així que anem a fer un repàs. Si voleu, comencem amb Fórmula 2 i ens ho traiem. Bueno, Va. Vale. A veure, Ivan, explica'ns com està la situació ara mateix a la Fórmula 2. doncs tenim l'última prova del campionat que es fa aquí al Gran Premi de Yas Marina Abu Dhabi i tenim a 3 pilots jugant-se al campionat per ser campió de la Fórmula 3, que són el francès Theo Pourchaire, el danès Fredrik Vesti i el japonès Ayumu Iwasa, tots tres relacionats amb la Fórmula 1, ja que el francès està amb Sauber, afiliat, després Fredrik Vesti amb Mercedes i Iwasa amb Red Bull, i s'ho juguen tot en l'últim Gran Premi, ja que tenen carrera sprint, la Future Race, que es donen més punts, i també tenim l'equip espanyol, el Campos, amb Ralf Boschung i el pilot
el pilot indi Kuzmeini, que a veure què fan i a veure si poden superar les posicions que tenen en el Mundial. Tenim cares noves, no? Sí, tenim alguns pilots que debuten a la Fórmula 2, que venen de la Fórmula 3, com és l'argentí Franco Colapinto, que li traurà el lloc a Gerard Darubala, i després el pilot de Mercedes, que és de la Fórmula 3, que és Paul Aron, que li traurà el lloc a Clement Novalak en aquest Gran Premi, a veure com ho fan. Pepe Martí finalment acabarà corrent o no? No, per lo que sap, està al circuit allà acompanyant a Campos i va tindre el passat cap de setmana cursa a Macau, on va acabar 5è, i a veure si fa el contracte en Fórmula 2 o continua a Fórmula 3, però encara... En principi crec que està confirmat, que tindrem a Pepe Martí a Fórmula Sí. 2. Sí. Sí, diria que sí, que per l'any que ve no se sap amb qui, si per el Boschung o per l'altre, però estarà amb Campons a Fórmula 2. Doncs bé, seguim tenint talent espanyol, i això és important perquè no sabem quan els hi queda els de Fórmula 1. Doncs bé, ha sigut Fórmula 2, una petita menció que no està de més, última carrera, i ara passem amb la Fórmula 1, que tindrà una anomalia curiosa, i és que a les pràctiques, bueno, com sabeu, els equips de Fórmula 1 tenen l'obligació de posar diferents pilots de proves o de desenvolupament als seus cotxes durant el transcurs de la temporada. Llavors, a les pràctiques del Gran Premi de Bahrein doncs poder interessa pujar un pilot de desenvolupament. Per l'última carrera, molts equips s'han animat, i és que ara us diré la llista dels pilots que tindran una aparició a les pràctiques 1 del Gran Premi d'Abu Dhabi. Pato O'Ward substituirà a Lando Norris a McLaren. Red Bull, imagineu si van sobrats, que Nichego, Bernie Verstappen participaran en les proves de les pràctiques 1. Seran Jake Dennis i Hadjar. Per part de Ferrari, Schwarzman substituirà a Charles Leclerc. Aston Martin, Fernando Alonso es baixarà del cotxe i pujarà Felipe Drugovich. Com bé dèiem, Frederic Besti tindrà també 60 minuts per demostrar el seu talent, substituint a Lewis Hamilton per Mercedes. Berman substituirà a Hülkenberg a Haas. Pourchaire a Joe a Alfa Romeo. Doohan a Con amb Alpine i, per últim, Zach O'Sullivan a Albon a Williams. Tela, eh? Sí, l'impactant és el pilot de Fórmula 3, Zach O'Sullivan, que tots són de Fórmula 2, i el pilot de Gran Bretanya, que només participa sent de Fórmula 3, igual que Jack Dennis, que no és de Fórmula 2. No creieu que és una mica sobrada de Red Bull anar... Sí, Una mica no, molt. Una mica sí. De xulo, no? Jo crec que saben- no toca. Saben ja El que... pitjor de tot és que guanyaran igual, eh? Sí. I És si que- podrien pujar Hadjar podria guanyar aquesta carrera tranquil·lament, imagina't. De fet, jo la podria guanyar amb aquell cotxe. És que des de... Quan deu Guanyar fer... no sé, perquè... Però un podi el rascaria seguríssim. Quan deu fer que Red Bull no fa una millora al cotxe? Doncs van anunciar abans del paró d'estiu, van confirmar que ja s'enfocaven completament al cotxe de la temporada I següent. segueixen guanyant, eh? I amb soltura. Bueno, l'última carrera patim més, però bueno, Bueno, però... doncs ja s'haurà acabat Imagina't, aquesta... si ja porten des de l'estiu sense fer millores al cotxe i només es feien en el cotxe de l'any que ve, no vull saber què deu ser el cotxe de l'any que ve. Bueno, tots els constructors faran millores. Jo Sí, crec que però s'ha és vist que- l'evolució sí, de però molts és de que han cotxes. començat molt més tard a tots fer han les millores. Exacte, I han invertit molt més en aquest cotxe. Red Bull deu ser el que menys ha invertit en millores amb aquest cotxe. segur. I Red Bull, Sí. recordem que tenia una ascensió en el túnel de vent. Ja, que ja és el pitorreo màximo. Així que ara anem a repassar els horaris del Gran Premi d'Abu Dhabi pels despistats. Ivan Sevi ens els cantarà. Els lliures U seran el divendres a les 10:30 del matí. Continuarem amb els pràctics 2 a les 2 de la tarda. Després ja dissabte els últims lliures a les 11:30. Després la quali serà a les 3 de la tarda, dia 25 de novembre, i el dia 26 a les 2 de la tarda la carrera, la última de la temporada. Disfrutem-la, Sí. que llega l'invierno a la Fórmula 1. Bé, abans de passar els àudios de Mari Boya i d'Àlex Palou, m'agradaria dir-vos una notícia que es va confirmar fa uns pocs dies, i és que Nick de Vries, que va començar la temporada al Alfa Tauri, participarà amb Toyota al Mundial de Resistència el 2024, així que
Records a Nick de Vries, que escolta aquest podcast. Feia gràcia comentar-ho, que és un pilot que va passar per la parrilla aquest any, no va acabar de quajar i va ser substituït per Ricciardo finalment. Així que quin àudio voleu escoltar primer? El de Mari Boya? Mari Boya. Sí? Sí. Doncs va, escoltem l'àudio de Mari Boya. Hola, soc Mari Boya i records als amics de Fórmula Gold. Cortita i al pie. Sí. No es va complicar. A veure, Ivan Sevilla, tu que ets l'autor dels àudios, explica'ns qui és Mari Boya. És pilot de Fórmula 3, que és d'aquí de la Vall d'Aran, de l'Es, exactament, i competeix per MP Motorsport, i sí, va ser la setmana del 11 i 12 de novembre, al circuit que hi havia el Racing Weekend, que es jugava el campionat per l'Eurocup 3, i quan va acabar tot l'espectacle vaig anar cap al paddock allà i el vaig agafar un moment i a veure si em feia aquest àudio, em va dir que sí. Va quedar subcampió finalment, ja que va guanyar Esteban Mason de Campos Racing, però el passat cap de setmana va quedar quart a Macau, ja que va fer una bona conducció i va quedar quart en un campionat molt prestigiós per l'automobilisme. Aquí vas pescar també pel paddock. Vaig veure Barrichello, el gran, i també l'Àlex Palou. I Àlex Palau va enviar un àudio, no, em sembla? Sí, també, més llarguet, millor. Sí? Doncs va, anem a escoltar-lo. Hola a tots, sóc l'Àlex Palou, pilot d'Indycar per Chip Ganassi Racing i volia enviar unes salutacions a tots els espectadors de Fórmula Gold. Bé, aquest s'ho ha currat més, Sí. I ha posat ganes al menys. Sí. Sí, vam tindre una anècdota interessant. A veure, explica'ns-la. Estava allà, vam entrar al boxes, ja que és com el cap de Palou Motorsport de l'Eurocup, i estàvem allà, li vaig demanar una foto i després li vaig comentar que estem fent un programa, així, un podcast de Fórmula 1 i futbol, i em va dir que sí, em va dir 20 euros, i em vaig quedar així parat, i no els tinc aquí, no sé què, i em diu, no, que és broma, clar, que t'ho faig, no sé què, i dic, uf, ens vam començar a riure i ja està. Qui és Àlex Palou? És un pilot que la gent l'ha conegut gràcies als campionats que ha guanyat a la IndyCar, ja que abans no era molt famós, ja que va començar a l'era de Campos Racing, i no va tindre sortida aquí a Europa i va anar cap a Japó, a la Superfórmula europea, a la Superfórmula japonesa, volia dir, i allà es va començar a desenvolupar com a pilot, guanyant carreres, campionats, i el 2020 el va fitxar a l'equip B de Chip Ganassi, on va donar una bona expectació, ja que era rookie, va quedar 7è al campionat, i ja el 2021 el va fitxar a l'equip gran, Chip Ganassi, i el segon any va quedar primer, i després el va agafar McLaren, el va tindre l'oportunitat de contactar amb ell, amb si podia ser el tercer pilot o en un futur treballar per l'equip de McLaren de la IndyCar, i va haver-hi problemes per temes de contractes, d'informació, compromisos, i sí que va participar al Lliure Sud l'any passat dels Estats Units amb McLaren, però a través de que McLaren el volia a la IndyCar i volia continuar Chip Ganassi com estant Chip Ganassi però McLaren de Fórmula 1, el van voler fitxar per McLaren d'IndyCar i no van voler, i el 2022 a la IndyCar no va tindre un paper molt important, ja que tenia coses com capades de l'equip, perquè tenia com contracte amb McLaren i va quedar 5è, però aquest any, el 2023, és l'actual campió, segona vegada en tota la seva història, campió d'IndyCar 2023 amb Chip Ganassi, una dada històrica que va guanyar el campionat a falta d'una carrera, ja que no es compten els mateixos punts que a Europa aquí a la Fórmula 1, sinó que es compten fins a 50 i alguna punts al vencedor, i és algo molt històric que va fer aquest any als Estats Units. Doncs què tal estava el culant de xocolata amb nata? Sí. Us ha agradat? Déu-n'hi-do. Sí? Doncs bé, amb la panxa plena, a la gent que ens escolta poder escoltar el podcast mentre es dina, nosaltres estem en plana panxa buida, hi ha gana, així que què us sembla si acabem avui el tercer episodi de Fórmula Gol? Va.
Sí, Ja està. per cert, s'ha de dir, no vam poder gravar la setmana passada per problemes tècnics, som conscients, demanem perdó. On està la càmera? Tots demanem perdó, sisplau. Perdó. I ja sabeu, tots els dijous, al vespre, Fórmula Gol, a YouTube, a Instagram, Fórmula Gol a Instagram, seguiu-nos, que ja teniu tota l'actualitat esportiva del motor, del futbol i la quiniela. A Spotify també. Per Instagram, sobretot. On podeu veure com jo faig el ridícul a la porra, Roger Pujol fa el ridícul a la porra i Ivan Monclús s'alça com a líder. Així que moltes gràcies per escoltar-nos. Heu sigut Fórmula Gol. Fins la setmana que ve. Adéu. Adéu.